Kaur i per fi porto un vídeo per més petits de casa que vulguin fer ioga sols o amb els papis o simplement escoltar un conte ben diferent. Per poder començar aquesta classe que us proposo de ioga, el primer que hem de fer és connectar amb la nostra respiració. La respiració és una cosa molt important perquè és vital per poder seguir vivint. Quan vam néixer, el primer que vam fer va ser respirar i l'últim que farem abans de marxar d'aquest planeta serà respirar. La respiració és molt important. El problema és que tots sabem respirar, perquè pensareu i em direu però si jo ja sé respirar, respiro cada dia, si no estaria mort. Però el problema és que no som conscients d'aquesta respiració. Si som conscients de la nostra respiració, aprendrem a gestionar les nostres emocions. I ara us posaré una feina pels que esteu mirant el vídeo i durant aquesta setmana m'agradaria que apuntíssiu en una llibreta quina respiració teniu quan esteu enfadats o enrabiats amb alguna cosa que us ha passat a casa i quina respiració és la que teniu quan esteu tranquils o contents. Espero els vostres comentaris i si no us voleu perdre res del que vaig penjant, subscriviu-vos al nostre canal de Ruth Comellas/Kaur. Llavors, per començar a connectar amb la nostra respiració, agafarem aire i trauràs l'aire pel nas i amb les mans, amb els dits tocant a terra, esquena recta, barbeta recollida, ombros relaxats. Si necessites, tanca els ulls per tindre millor consciència de la teva respiració i inhales i pujaràs els braços a poc fins a tocar amb les mans per sobre del cap, on ficaràs una palmada. Llavors giraràs i trauràs l'aire segons vagin baixant els braços fins a tocar amb els dits al terra a poc. Llavors comencem. Inhala. Agafa aire pel nas, a poc, sense pressa. I quan arribin les mans a sobre del cap, picaràs de mans, voltejaràs les mans i ara comences a treure l'aire pel nas, a poc, cuidant-te per complet, fins a tocar amb els dits al terra. Torna, inhala. Agafa aire pel nas, a poc, sense pressa. Pica de mans, volteja-les i comença a treure l'aire a poc també pel nas. Última vegada, inhala. Pica de mans, volteja i treu l'aire a poc fins a tocar amb els dits al terra. I ara en uns instants tanca els ulls i agafa quina emoció és la primera que et ve, que no t'agradi, per després d'aquest desconfinament, quan puguem tornar a fer vida normal i poder sortir al carrer, quina és l'emoció que no t'agrada gens? Pot ser por, pot ser tristesa, pot ser enveja, pot ser ràbia. El que més ràbia o el que no t'agradi gens, amb aquesta emoció que estiguis connectant ara mateix, la crees, l'agafes i la fiques aquí entre els braços, entre les mans, i fas com una pilota de fang. I quan la tinguis tota aquesta emoció que no vols tenir amb tu quan acabi aquest confinament i puguem sortir de casa, la tinguis ben formadeta, aquesta la poses aquí sobre de la mà esquerra, que és el que no volem. La deixes aquí i ara agafaràs aire pel nas i el trauràs per la boca en forma de canó amb molta força per llançar aquesta emoció ben lluny. Inhala. Podia haver anat més lluny, veritat? Ho tornem a intentar? Torna a agafar aire.
Ui! Ho tornem a intentar i aquesta vegada l'enviem per fora de la finestra. Agafa aire. Ara sí, aquesta emoció ja ha marxat ben lluny. Comencem amb el nostre conte. Per començar, primer hem de fer un calentament. Llavors, et poses de peu per poder calentar bé i us explicaré farem una cançó que segur que coneixeu, que és del Pot Petit. En aquesta cançó hem de conèixer 3 postures de ioga. Una és la girafa. La girafa té les potes ben llargues, amb uns braços, amb un coll superllarg i és molt alta. Llavors ens agafem amb les mans, ens agafem per sobre del cap i ens estirem com si fóssim una girafa d'aquestes que mengen a les branques més altes de l'arbre. Però la girafa a vegades també menja del terra, veritat? Però per fer-ho què ha de fer? S'ha d'obrir de potes i baixar amb tot el tronc perquè no pot doblegar l'esquena, agafar l'herba del terra. I així és com menja. La segona postura és la zebra. La zebra és un animal que té 4 potes. I amb aquesta zebra farem així. I ens mirarem al melic. Aquesta serà la zebra. I la tercera postura és l'elefant, que s'assembla molt a la zebra perquè té 4 potes, però té una trompa amb què li agrada jugar amb l'aigua. I la trompa la farem amb les mans juntes i els dits creuats i baixant com si fóssim la zebra, posarem la trompa amunt i avall. Amunt i avall. Recordem les 3 postures? La girafa, ben llarga i ben estirada, la zebra i l'elefant. Així que si ja esteu preparats, poso la cançó i cada vegada que sentiu girafa, zebra o elefant, heu de fer la postura que us acabo d'ensenyar. Estira't ben llarg. Més de tots. Zebra. I mirant-vos al melic, seguiu caminant per la sabana. Un elefant, aquesta trompa! No deixeu de ballar! Ojo ara! Girafa! L'elefant! Amb la zebra? Ole! Molt bé! Ja hem calentat prou i ara és el moment de començar a explicar-vos el conte. Avui el conte que us porto no és meu. És un conte que es titula
el ioga per a petits exploradors, de la Maria Anguita i la Judit Ortega. Esteu preparats? El conte diu així. En un poble molt petit de la Índia vivia un nen que es deia Gopala. Allà, en aquell país, tothom fa ioga. I una tarda de diumenge, la seva mare estava al menjador fent una classe de ioga. I el Gopala es va trobar unes marques ben estranyes al terra de casa seva. El Gopala va pensar, ara que tinc un temps i estic avorrit, sortiré a investigar. I va agafar la seva motxilla i va començar a sortir de la seva habitació. I abans de sortir de la porta de casa, es va trobar amb el seu gat. Per poder parlar amb el gat, s'havia de transformar en gat. Així que va fer la postura del gat. La postura del gat és de 4 potes, amb les cames obertes a l'alçada de les caderes i les mans a sobre dels ombros, amb els dits ben oberts. I fa el gat arqueja l'esquena i va mirar-se al marit i després torna. Quan agafa aire pel nas, arqueja l'esquena i després torna. Així que el Gopala li va preguntar: Gatit bonic, tu em sabries dir què són aquestes marques que he vist al terra de casa? I el seu gat li va contestar: Miau! Oh, i tant! Aquestes marques es diuen petjades. El Gopala va obrir la porta de casa i va sortir. Va baixar escales avall. I quan va estar al jardí, abans de sortir de casa, es va trobar el seu gos. Per parlar amb el gos, es va tindre que transformar en un gos. Així que es va posar de 4 potes i va pujar el cul, es va mirar el melic i va fer uau, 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 uau. Gosset, que em podries dir què vol dir petjades? I el gosset li va contestar, a veure com feu el gosset, perquè si no ho fem tots, el gosset no ens contestarà. Uau, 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 uau! Oh, i tant! Les petjades són les marques que deixen els animals. El Gopala ja començava a sentir i a saber alguna més d'allò tan estrany que s'havia trobat a casa. Va obrir la porta del carrer i ara sí que va posar un peu al carrer. Va començar a caminar carrer avall del seu poble. I com feia per caminar? Va posar les mans darrere, inclinat una mica i va començar a caminar. Sat, nam, wahe guru. Sat, nam, wahe guru, anava dient. Sat, nam, wahe guru. Sat, nam, wahe guru. De cop i volta va arribar a la plaça del poble. Allà es va trobar un munt de coloms. Per poder parlar més, es va transformar en un colom. I els coloms són amb aquesta creuada i aquesta estirada. I amb les mans així. I li va dir: Hola, coloms! Mira, és que m'he trobat aquestes petjades a casa meva. I estic investigant a veure si vosaltres em podríeu dir de quin animal es tracta. I els coloms li van contestar: Oh, i tant! Aquest animal és un animal de 4 potes. El Gopala cada vegada estava més content perquè ja anava coneixent coses sobre aquella cosa tan misteriosa que havia aparegut a casa. Després, abans de marxar de la plaça, va mirar a dintre de la font que hi havia. I allà dintre es va trobar una
granota. Per poder parlar amb la granota, es va transformar en una granota. I les granotes, amb el conte de ioga, es posen així i en comptes de croar saltant, pugen el cul, es miren el melic i tornen a baixar. A veure. Croac. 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 Van fer les granotes i el Gopala. I el Gopala va aprofitar per preguntar-los: escolteu, granotetes, vosaltres sabríeu quin animal de 4 potes ha deixat aquestes petjades a casa meva? I les granotes li van contestar. A veure com fem tots. Croac. Croac. Aquest animal de 4 potes és un animal molt gran. Oi? I el Gopala, supercontent, va agafar la seva motxilla i va seguir caminant. Aquesta vegada se n'anava allà del poble i anava bosc endins. I va caminar, va posar les mans darrere, amb els dits mirant a fora, i va començar: Sat Nam Waheguru, Sat Nam Waheguru, Sat Nam Waheguru. A veure tots. Sat Nam Waheguru, Sat Nam Waheguru. I per fi va arribar a dintre del bosc. Només arribar al principi del bosc es va trobar una serp. Li feia una mica por aquella serp, però li havia de saber alguna cosa més de quin animal es tractava i per què havia anat a casa seva. Així que va deixar la por a fora, es va convertir en una serp. Es va estirar, va posar les mans a l'alçada dels ombros i va pujar tot el seu tronc. D'aquesta manera es va convertir en una supercobra. I li va dir: serp bonica, ara que no em fa por vostè que és la reina del bosc, em podria dir quin animal de 4 potes gran ha deixat aquestes petjades a casa meva? I la serp li va dir: i tant que li diré! Aquest animal de 4 potes li agrada molt l'aigua. Així que el Gopala va seguir caminant pel bosc en busca d'un riu, perquè aquella serp li havia dit que li agradava l'aigua. Així que va posar les mans darrere i va seguir caminant. Sat Nam Waheguru, Sat Nam Waheguru, Sat Nam Waheguru. Quan va arribar a la voreta del riu, es va trobar un cranc i es va transformar en cranc per poder saber si havia sigut ell. Hola, senyor cranc, què vostè em podria dir quin animal gran de 4 potes que li agrada l'aigua ha deixat aquestes petjades a casa meva? I el cranc li va dir: i tant que li diré! És un animal que no és que li agradi l'aigua, és que li agrada jugar amb l'aigua i li agrada banyar-se, així que ha d'anar a un llac. El Gopala ja començava a estar una mica cansat, perquè ja havia fet molts quilòmetres i del riu al llac encara quedava un bon tros. Així que, com que tenia moltes ganes, encara que estava cansat, la seva il·lusió de poder resoldre el seu enigma va poder més. Així que no va pensar més. Va posar les mans enrere i va seguir caminant pel bosc. Sat Nam Waheguru, Sat Nam Waheguru, Sat Nam Waheguru, Sat Nam Waheguru, Sat Nam Waheguru. Ai, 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 que es va trobar el senyor Lleó.
aquest era petit, però aquest era el gran. Estaven el bebè i la seva mamà. I el Gopala va dir: no puc fer res més, m'he de transformar en lleó, perquè si no aquests en menjaran. I es va posar amb dos potes i va treure la llengua ben gran. A veure com ho feu vosaltres i com rugiu. Hola, senyor llop. Jo no vull fer res, simplement volia saber si vostè em podria ajudar a conèixer quin animal de 4 potes, gran, que li agrada l'aigua i que li agrada banyar-se als llacs, ha deixat aquestes petjades a casa meva. I el lleó li va contestar: a veure com feu el lleó. Aquest animal, si camines 4 pessetes, te'l trobaràs amagat a darrere d'uns matorrals. El Gopala ja estava supernerviós perquè anava a conèixer de què es tractava. Va caminar 4 passes i allà, tot estirat, estava el seu amic l'elefant. Oi! Hola, elefant, li va dir el Gopala. Per què has vingut a casa meva? És que m'he trobat aquestes petjades i no sabia qui era. Hola, Gopala. Sí, és que he anat a casa perquè tenia moltes ganes de jugar, però no t'he trobat i llavors m'he tornat. Però ara que estàs aquí, podríem jugar una mica, si et ve de gust. Oh, i tant! Clar que m'agradaria! Has fet un camí molt llarg i ha de valdre la pena. Doncs, què van fer? El Gopala i l'elefant es van posar a ballar de lo contents que estaven. I el Gopala es va transformar en elefant. Ja n'hem fet la postura de l'elefant, amb una trompa ben gran. Llavors fem una festa. Com elefants, t'agafes de les mans creuades i balles a música. Si esteu ballant a casa amb els pares, podeu donar-vos de cul. O amb la trompa, tirar-vos aigua. Què ha aparegut un elefantet? I podeu enredar les vostres trompes i donar-vos petonets.
estaven tan cansats de ballar que es van estirar allà al prat on estaven a descansar una mica. Amb les mans mirant amunt, van ser conscients de la seva respiració. Aquesta vegada s'havia accelerat molt. Agafa aire i el treus a poc a poc. Tanca els ulls i segueixes en aquesta posició, descansant perquè estàs molt cansat. I allà estirats es van quedar a sobre de l'herba, en aquell prat on es podia sentir l'aigua del riu, on li agrada a l'elefant banyar-se i jugar cada matí. Se sentien els ocellets com cantaven i parlaven entre ells. I les fulles com es movien pel vent. A poc es va fent de nit i el cel es va tornar fosc. Va aparèixer la lluna, ben gran i rodoneta i blanca amb una llum increïble. I amb la lluna, moltes estrelles. Però entre totes les estrelles hi havia una que brillava d'una manera ben especial. Semblava que t'estigués mirant i t'estigués fent l'ullet. Aquesta llum, aquesta estrella ben especial, a poc es va fent més gran que les altres. I al fer-se gran, vas poder veure que brillava amb un color diferent. Podria ser blava, verda, groga, vermella, rosa, violeta o blanca. Brilla del color que tu desitgis. A poc, des d'aquesta estrella, comencen a caure com gotetes o purpurines del mateix color, que van caient a sobre del teu cos, que segueix estirat en el prat. I a poc et va pintant d'aquest color. Així és que recorda, aquesta estrella que ha connectat amb tu sempre estarà allà al cel i serà la teva protectora. Perquè no et sentis mai més ni sol, ni amb por, ni trist. Comencen a sonar les campanes del poble. És hora de tornar a casa. A poc, obres els ulls. Comences a moure les mans i els peus. A estirar-te, a despedaçar-te. Perquè és hora de tornar a casa.
Despertes i et pots despedir de l'elefant. Però l'elefant, que mai té prou, diu no, sisplau, una miqueta més. Li encanta jugar. Però el Gopala li diu és que he de tornar a casa, els meus pares estaran preocupats. Vale, doncs et deixo marxar, però abans de que marxis et vull explicar, ensenyar una meditació, un ball que fem aquí a la selva, que et donarà molta força i molta protecció i seràs un guerrer ben fort i valent. El Gopala va pensar, el camí de tornada és molt llarg i m'he de trobar amb lleons, serps, crancs. Crec que serà important fer aquest ball, aquesta dansa, abans de marxar. Així que li demana a l'elefant que li ensenyi. L'elefant, tot content, li diu, mira, és una meditació, un ball que es fa amb un mantra que has de cantar. Har, har, waheguru. Amb el har has de posar les mans juntes i creuar tots els dits menys els índexs. I llavors et posaràs de peu i cada vegada que facis har has de baixar una miqueta amb les mans així. I quan fem waheguru has de fer picar amb una mà i posar el puny aquí i picar amb l'altra cama i posar l'altra mà aquí. I faràs har, har, waheguru. Ho has entès, Gopala? Li va dir a l'elefant. Sí, ho tinc claríssim. Doncs vinga, comencem. Aprenent aquesta meditació que li va donar la valentia per tornar a casa, se'n va tornar. I conte contat, conte acabat. Espero que us hagi agradat aquesta classe de ioga i ja ho sabeu, subscriviu-vos al canal si voleu rebre cada vídeo que anem penjant. Sat Nam!